animals, ni plantes, ni... No, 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 sóc pacifista. Jo caso pors. Sí, heu entès que són pors. Ai, quina por! Doncs em caso. Què sóc jo? Em puc moure? O puc estar quieta? Què mireu? Què us passa? Què? Aixequem les paretes, les sacsegem... Faig entrega de la clau perquè pugueu entrar a totes les cases d'aquí a Calafell i que tots els nens tinguin els seus regals perquè s'ho mereixen i perquè s'han portat molt bé. Moltes gràcies, senyor alcalde. I ara sí que ja començarem a fer l'entrega. ¿Qué te llamas? Mar. ¿Y qué te portarán al rey? La tubos de la patrulla. ¿Que te has portado bien? Calvo, si me ves a sí. Vista. ¿Y quién rey vols que tú portes o te es igual? La azul. Ah, muy bien. Una muñeca. ¿Ah, sí? ¿Grande o pequeña? Pequeña. ¿Ah, sí? ¿Y que has entregado la carta al rey? No. ¿No has entregado la carta? Ah, la tienes aquí. Ah, ¿y qué le demanas al rey? Un gos i una i uns dibuixos per pintar. Un gos gran, de veritat? No. Petit. Un telescopi, una llumi animals i més coses. Muy bien. Un patinete de Sky. Jo he demanat una Barbie. Un Lego de Star Wars. Un joc de Pokémon Sol per la 3DS. Una colònia per als meus abuelos i un juego de Nintendo 3DS de Mario. Uns patins, uns protectors, unes sabatilles i ja està. Un escalestric i un Monopoly. I tu què pides? Una pistola de Sonic Boom i unes botes de Messi de futbol. Mannequin Challenge, 3, 2, 1, ara! Thank you.
majestats, els Reis d'Orient, gràcies per venir i porteu la il·lusió a totes les cases de Calafell.